El cap de setmana del 23 i 24 de novembre, la Fira Orígens d'Olot convida els amants de la gastronomia a experimentar el ventall de sabors del producte de primera qualitat. Més de 90 productors oferiran les seves propostes al recinte firal de la capital garrotxina en la 8a edició de l'esdeveniment, que continua apostant per l'elaboració ecològica. I en aquest sentit, doncs, podem explicar-vos que hem augmentat en un 10% la xifra de productors ecològics que hi havia a l'anterior edició, el 2018, i que en aquesta edició ja sumen un 36% els productors ecològics que participaran a Orígens. Vins empordanesos naturals, dolços fets amb formatge, torrons o les possibilitats gastronòmiques de la castanya del Montseny són algunes de les novetats que es podran trobar a la Fira Orígens 2019. L'Occitània francesa serà el territori convidat, amb representants dels productes carnes i formatges del Pirineu Oriental gràcies a un programa europeu. Fidel a les seves tres vessants d'aprendre, tastar i comprar, la fira manté l'aula de tast per la degustació de productes i l'espai de nens, amb els tallers familiars que gestiona l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa. Els cuiners Nando Jubany, Isabel i Jordi Juncà de Cal Enric, Fina Puigdevall de les Cols o Carme Piques del Ginjoler són alguns dels professionals que cuinaran en directe a l'aula de cuina, amb més presència femenina que mai. També Orígens hi és sensible i també treballem perquè cada vegada més, també en el món de la cuina, igual que passa en tantes altres disciplines, vagi havent-hi la igualtat tan desitjada per tots. En motiu dels 25 anys de l'associació, els cuiners de cuina volcànica seran els encarregats de tancar els tallers de l'aula de cuina el darrer dia de la fira. Com ja és habitual, l'organització reconeixerà les propostes més innovadores amb els premis del millor estant i el millor producte d'Orígens. Per primera vegada, el tercer concurs de coques de forner de Catalunya, que se celebrarà dissabte a la tarda en el marc de la fira, tindrà premi. 300 quilos de farina de la mà del segell És Farina de Girona.